poema a casa. On trobar-nos, enllà d'aquest espai marcat, sota el segell reial de l'esparver, on d'entrada, per viure, ens hem traït. Refer el vell pacte de sang, trencat, saber on ets tu, on sóc jo. Qui ho sap? Nosaltres. I un altre nom, si us plau, per a l'amor. Maria Mercè Marçal.